Fa molts i molts anys, aquestes terres... Arrelats a TV Porreig. Gran estrena del musical de Porreig per televisió. Aquesta setmana, dues úniques emissions. Dissabte 19, a 9:15, i diumenge 20, a la mateixa hora. Edició de luxe amb subtítols. Per tornar-te a emocionar, no et perdis aquest programa especial.